Bé, doncs bon dia i moltes gràcies a la DEGAR per la invitació i per haver comptat amb nosaltres per això, i gràcies a tots vosaltres per estar aquí i tenir interès pel tema. Una miqueta, el que jo us presentaré ara és una iniciativa que va prendre l'Ajuntament de Barcelona ara fa un any. De fet, aquesta mesura de govern es va aprovar l'octubre de l'any passat. En aquests moments estem elaborant la memòria de l'aplicació de la mesura durant aquest primer any de funcionament, i em sap greu que no hem tingut temps encara d'acabar de preparar les dades per poder-vos-les portar avui. Una iniciativa que una miqueta recull els principis que plantejava ara l'Agustí de la guia que ell ens ha explicat, no? És com si diguéssim la concreció una miqueta d'aquests principis a l'Ajuntament de Barcelona. D'una banda, per donar, bàsicament es tracta de donar instruments i criteris tant a les entitats religioses que fan sol·licituds d'espais com als gestors dels equipaments i als responsables dels diferents àmbits de l'Ajuntament que han de donar resposta a aquestes sol·licituds i que les han de gestionar. Per tant, una mica la idea és poder establir aquest marc de gestió i de governança de la diversitat religiosa, d'una banda que sigui compatible amb el marc jurídic. Ara parlarem d'aquestes contradiccions que a vegades hi ha, no?, i que l'Agustí ja ha comentat en relació al concepte de laïcitat, i de fet jo crec que tota la mesura va molt al voltant d'aquesta idea de què és la laïcitat i què vol dir gestionar un espai públic laic on hi ha presència de comunitats religioses que volen fer la seva pràctica i es volen fer visibles en aquest espai públic laic, no? I contradiccions hipotètiques, no?, o reals que hi pugui haver-hi sobre això, amb aquest horitzó que és de fomentar la cohesió social i que realment totes les entitats de la ciutat i tots els col·lectius s'identifiquin amb el que s'identifiquin, no?, tinguin espai i tinguin espai de participació i de presència dintre de la ciutat. El que us deia de la laïcitat, no?, de fet és el principi primer d'aquesta mesura de govern, és aquesta idea de laïcitat. No fa gaire temps llegia un article de Charles Taylor sobre el tema de la laïcitat, que és un dels seus temes de treball, i ell deia que un dels problemes que tenim a Occident amb la laïcitat és que ens entestem a relacionar laïcitat amb religió. I ell deia que la laïcitat no és només la separació entre la religió i l'Estat. La laïcitat és la manera com des de la democràcia s'incorpora la diversitat, totes les diversitats, la religiosa però també totes les altres, s'incorporen i realment s'incorporen al funcionament democràtic de la societat la diversitat. Que una d'aquestes diversitats és la religiosa, doncs estupendo, n'hi ha moltes d'altres, i una miqueta entenc que la laïcitat té molt a veure amb desexcepcionalitzar el fet religiós. Quan ens ve una demanda d'una entitat religiosa o quan ens trobem davant d'una expressió del fenomen religiós, a vegades hi ha una miqueta la sensació en les administracions públiques que tots fem així, fem un pas enrere i diem, ara què? No? Però en canvi ens ve una entitat cultural, o ens ve una entitat esportiva o ens ve una entitat del que sigui i les coses flueixen i tal. No? Doncs es tractaria de poder evitar aquest moment de, oh, ara què faig? No? Entrar en la normalitat, normalitzar la presència de diversitat. Evidentment, el fet religiós té unes característiques específiques que cal poder tractar i que cal poder considerar a l'hora de gestionar aquest tipus de demandes, però realment la idea és que hem de poder entrar en aquest procés d'eliminar aquesta excepcionalitat, no?, i per tant incorporar la dinàmica de les entitats religioses a la vida de la ciutat en plena normalitat. Evidentment, des de la diversitat, totes les entitats no fan les mateixes coses, totes les entitats no són iguals, però és precisament incorporar aquesta diversitat. Això per què serveix? Serveix perquè el respecte a la llibertat religiosa de consciència es pugui exercir plenament. Ens hem trobat amb casos d'entitats religioses que han anat a algun equipament a demanar un espai per fer una celebració religiosa i els hi han dit, no, vosaltres sou entitats del barri, podeu fer servir el centre cívic o el casal, o sempre que vulgueu, excepte
per fer aquesta activitat que esteu demanant. Podeu venir a fer classes, podeu venir a fer un concert, podeu venir a fer una conferència, però venir a fer una activitat religiosa no. Però clar, resulta que aquella és una entitat religiosa. Això vol dir que per la seva naturalesa religiosa, aquella entitat s'està veient exclosa d'un dret que en principi se li reconeix, és a dir, se li reconeix el dret de fer servir l'equipament només per aquelles coses que l'equipament té previstes, no per les coses que té previstes l'entitat, no? Això a última hora acaba sent... El resultat és una discriminació per motiu religiós, no? Poder trencar tot això crec que és molt important i, per tant, garantir aquest principi d'igualtat, és a dir, que la naturalesa d'una entitat o la naturalesa religiosa de l'activitat que aquella entitat vol portar a terme a la via pública o amb un equipament municipal no sigui un impediment en si mateix. Després en trobarem d'altres d'impediments, i d'impediments n'hi ha molts, i tots els que gestioneu equipaments o temes de via pública, ja ho sabeu que hi ha moltes coses, i en tot cas aquí també ara en parlarem, no? Però que realment... si no tenim molt clar de què estem parlant quan parlem de laïcitat, és molt difícil posar les condicions perquè la llibertat religiosa es pugui exercir plenament, perquè si ja comencem a posar límits abans de tenir les demandes, complicant una mica la cosa. Foto una miqueta de la diversitat religiosa a Barcelona, que hi ha molts números i moltes dades i potser no es veu molt bé, no? Però també perquè ens fem una mica la idea del tipus de demandes que podem arribar a tenir. A Barcelona, el nombre de esglésies catòliques no és especialment representatiu. En aquest cas, les dades que publiquem són les que publica l'Arquebisbat, a la guia de l'Arquebisbat. Evidentment, hi ha més esglésies catòliques a Barcelona. Però si us hi fixeu també a nivell de visibilitat, la primera per nombre de centres de culte són les esglésies evangèliques a una distància abismal, no? Podríem dir, respecte a tots els altres grups, que immediatament la tercera minoria en nombre de centres de culte seria l'Islam, amb 29 oratoris oberts en aquests moments, o els centres budistes, no? A continuació amb d'això. La idea és veure una miqueta que la diversitat religiosa a Barcelona no és un fenomen d'un districte concret, no? Hi ha molta gent que encara et diu no, sí, a Ciutat Vella sí que hi ha molta diversitat religiosa. No, hi ha molta diversitat religiosa a tota la ciutat. Potser ara tampoc relacionar els colors de les columnes amb la llegenda, ara potser aquí també és una mica difícil, però la idea és que us feu fer una miqueta la foto de que a tots els districtes hi ha com a mínim 4 confessions religioses diferents que tenen centres de culte oberts a tots els districtes de Barcelona, i per tant les demandes de comunitats, o almenys de comunitats minoritàries, es poden donar a qualsevol territori de la ciutat. Això una miqueta per fer aquesta foto així una mica per sobre. També per fer-nos una mica una idea, no? Els números també són una mica relatius perquè no sempre hem comptat aquest tipus de demandes de la mateixa manera i això, però sí que una mica la sensació que tenim des de l'Oficina d'Afers Religiosos, que som una miqueta els que fem el seguiment de totes aquestes demandes de les comunitats religioses, al llarg dels anys hi ha hagut un increment important de les demandes d'espais i d'equipaments de les entitats religioses minoritàries per fer activitats fora dels seus centres de culte, i això ho podem relacionar amb diversos aspectes. Un és d'entrada la precarietat dels propis centres de culte, el fet de que les comunitats minoritàries de fet no tinguin els centres de culte que voldrien, sinó el que es poden permetre, no? I això fa doncs que moltes vegades l'espai de culte doncs no tingui les dimensions suficients per acollir tota la comunitat que es reuneix allà, o no tingui les condicions tècniques adequades per fer segons quin tipus d'activitats, i això fa que moltes d'aquestes comunitats, quan tenen una activitat excepcional, quan ve una celebració religiosa o quan han de portar a terme segons quin tipus d'activitat, necessitin sortir de la seva seu i del seu lloc de reunió habitual i buscar un altre espai més adequat. Això seria, diguéssim, la cara, podríem dir, negativa, no? del tema. Jo crec que la cara positiva també és que un fenomen que hem anat constatant a Barcelona és que en aquests últims anys, i sobretot a partir de la publicació de la Llei de Centres de Culte, de mica en mica, durant molt temps a l'Oficina d'Afers Religiosos, el gran volum de feina que teníem era temes de regularització de centres de culte, i el que anem veient és que les consultes per regularitzar centres de culte
progressivament van baixant i, en canvi, van pujant bastant més de pressa les demandes d'espais. Això ens fa pensar que la borsa o el parc de centres de culte es va estabilitzant, les comunitats van estabilitzant la situació dels seus locals i de mica en mica cada vegada hi ha més locals regularitzats i més comunitats que tenen molt clar que si volen obrir un centre de culte ho han de fer complint la normativa i per tant ja s'hi posen des del principi. I tenir un centre de culte regularitzat, amb llicència i amb funcionament normal vol dir que tota l'energia que has de dedicar a obrir el centre de culte la pots dedicar a altres coses i per tant et dona espai per generar iniciatives, per generar projectes i per generar altre tipus d'idees que moltes vegades tenen aquesta dimensió a l'espai públic, no? I per tant aquesta necessitat d'espais per fer conferències, no només per celebrar les grans festes religioses, que aquest continua sent el gran volum, però també per fer trobades comunitàries, per convidar un líder religiós o espiritual, una persona de referència per fer una conferència, per fer un concert o per fer altres coses que en un altre moment la pura supervivència de la comunitat, no? I la possibilitat de tenir un lloc on trobar-te i on fer les coses mínimes no deixava l'espai per poder desenvolupar. El que deia, hi ha problemes o hi ha dificultats, diguéssim, empíriques, per dir-ho així, també per l'ús de l'espai públic, de la via pública i dels equipaments, no només per les entitats religioses, no? Per totes les entitats que volen fer activitats a la via pública. En relació, per exemple, al que abans comentava l'Anna Clot, de la cerca d'espais amb valor simbòlic, no? Per fer les activitats, ens trobem, en aquest primer cas, no? El tema de la saturació de determinats espais de determinades zones de la ciutat, no? El centre de Barcelona és una miqueta el lloc on tothom vol anar a parar quan vol fer una activitat que vol que tingui una certa visibilitat, una certa presència, no? A Barcelona això no ho fan només les entitats religioses, ho fan totes les entitats, les empreses, els partits polítics i tothom que tingui ganes d'estar present al carrer, no? Això vol dir que el districte de Ciutat Vella en concret té una feina una mica complicada a vegades de poder realment combinar totes les demandes que té i poder donar espai a totes aquestes coses, no? Una miqueta amb aquesta línia hi ha un criteri en general a l'Ajuntament, que és que d'entrada es prioritzen les demandes que sorgeixen del propi territori. És a dir, si tu vols fer una activitat a Ciutat Vella i ets de Ciutat Vella, tindràs prioritat per sobre d'altra gent que ve d'altres territoris, perquè és que si no al final passaria una miqueta com amb el tema, doncs, jo què sé, del turisme, no? Si tots els pisos són turístics, els veïns del territori ja no hi caben, doncs aquí ens podria passar una mica el mateix amb les entitats, no? A un altre nivell això pot passar també en els territoris, és a dir, pot haver-hi cruïlles o places o espais concrets en un districte concret que siguin realment molt visibles i molt llaminers, però que siguin espais també o molt sol·licitats on hi ha altres activitats comercials o del tipus que sigui que puguin implicar una certa dificultat de gestió. Aquí sempre ens reservem la possibilitat de negociar amb l'entitat que fa la demanda un canvi de lloc, una contraproposta i poder arribar a un acord per trobar un lloc que sigui d'interès per tothom. Hi ha un altre tema que és un tema de la gestió que les pròpies entitats fan de les seves demandes, no? Nosaltres normalment els demanem que les coses que més o menys ja saben que les faran d'un any per l'altre, que tinguin la previsió de fer les demandes amb prou antelació. Des de l'Oficina d'Afers Religiosos cada any elaborem un calendari de previsions d'ús d'equipaments i via pública amb aquelles coses que es fan cada any o amb aquelles coses que les entitats ja ens han dit que voldrien fer per tot l'any, amb les característiques tècniques que hi haurà, amb l'aforament previst, amb el lloc previst, etcètera, etcètera, i això ho fem arribar a tots els districtes de la ciutat perquè ja a principis d'any tinguin una miqueta la idea de les demandes que els hi poden arribar i ja les puguem començar a gestionar. Però a vegades, sobretot en entitats petites, de sobte a un se li acut una idea, ostres, podríem fer tal cosa, i t'arriben amb una demanda avui per fer-ho aquest cap de setmana, no? Suposem, estem a dimecres, i jo vull fer l'activitat el diumenge. Aquest tipus de gestions són complicades, no? Els permisos de via pública han de passar per diverses taules, s'han de signar, totes aquestes coses. Fer la pedagogia a les entitats de que per anar bé la llei de centres de culte diu 2 mesos d'antelació, doncs quasi ens conformem amb un, a vegades amb 15 dies,
però menys temps no, perquè no es pot gestionar. No? Per tant, quan una entitat et ve amb una demanda a tan curt termini, dir-li que no és un tema de discriminació ni de que l'activitat sigui religiosa o no, sinó que és purament un tema de possibilitat de gestió. Ja sabem el que és la burocràcia i s'ha de poder gestionar. També el tema de les taules informatives, no? Que ja ha sortit, i això, no? La normativa per autoritzar taules és diferent que la normativa per autoritzar actes, el tipus d'ús que es fa de la via pública és diferent, i també aquí hi ha una feina de pedagogia, de que les entitats sàpiguen què poden demanar, com ho han de demanar, i també que des dels districtes hi hagi aquesta consciència de que el fet religiós és d'interès general, no? Que alguna vegada ens havíem trobat en el passat amb alguna denegació de taules informatives perquè es va considerar que allò no era d'interès general. Doncs la llibertat religiosa és un dret fonamental, l'expressió a l'espai públic de la llibertat religiosa, que inclou el fet de fer difusió de les pròpies creences, també és un dret fonamental, i per tant l'hem de considerar d'interès general. I després tot el tema de les taxes, que això doncs, en principi no sempre afecta les entitats religioses, però també és un tema que s'ha de tenir en compte. En relació amb els equipaments, hi ha tot el tema dels horaris. Aquí, per exemple, una demanda que cada any ens trobem amb moltes dificultats per poder resoldre és la de les entitats musulmanes, les comunitats musulmanes, que ens demanen espais per resar durant les nits de Ramadà. Això és una depèn de l'època de l'any que cau el Ramadà i per tant afecta l'horari de la última pregària del dia, dona més marge o menys, però per exemple aquest any que ens cau durant període escolar i que la pregària començarà una mica més d'hora del que començava els anys anteriors, això pot suposar realment un entrebanc i una dificultat, perquè el tema és que el que us poso en el punt D, els equipaments públics estan pensats per unes finalitats que inclouen l'ús esporàdic per fer activitats extra de les entitats, les que siguin, però ja tenen un ús regular, no? I per tant la compatibilitat a vegades entre les demandes que puguin arribar de les comunitats religioses i aquest ús, aquestes activitats ja programades, no? dels equipaments, pot ser complicat a vegades de conjugar. El tema dels preus, tornem una altra vegada, per exemple, amb el tema de les nits de Ramadà, no? Una cosa és llogar un espai per una tarda o per un matí o per 3 hores, i això, els preus públics dels equipaments públics són assequibles i això pràcticament totes les comunitats ho poden pagar. Si aquí sumes que aquestes 2 hores no són d'un dia, sinó que són de 30, que són en horari nocturn, que s'ha de posar hores extres de conserge per això arribar a un moment que dificulta molt, no? La capacitat d'afrontar aquestes despeses per part de les comunitats religioses. Que normalment el problema amb les nits de Ramadà acaba sent de compatibilitat d'horaris més que aquest, però aquest també és un tema per tenir en compte. I després que, bueno, a Barcelona hi ha molts equipaments, però no tots els equipaments tenen espais de gran capacitat, per exemple, no tots els districtes tenen espais amb sales molt grans per poder fer grans activitats amb molta gent, no? I per tant, poder realment trobar l'equipament que més s'adequa a la demanda de la comunitat, a vegades tampoc és fàcil. I finalment hi ha aquesta idea, el que us comentava abans, no? Quan una comunitat va a un equipament i li diuen no et puc deixar la sala per fer aquesta activitat perquè aquest equipament és laic, aquí realment tenim un problema, que la pedagogia l'hem de fer dintre del propi ajuntament amb els gestors dels equipaments i amb els responsables, perquè en tot cas aquesta no és una resposta, no? Quan parlem de que la religió és un afer privat, no? En termes més, potser més sociològics, el tema de la privatització de la religió té a veure amb el fet de que la religió ja no és una cosa pública, és a dir, que es doni per suposat que una societat per principi ha de ser d'aquella religió, sinó que la religió és una opció privada, particular de cadascú, que decideix si s'adhereix a una religió o no, i en el cas que sí, a quina, però llavors aquesta opció privada té aquesta dimensió col·lectiva, que dèiem abans de l'article 18 de la Declaració Universal dels Drets Humans, i aquesta dimensió d'expressió pública també, no? I això com a expressió d'un dret fonamental o com a realització d'un dret fonamental, l'administració té la responsabilitat de poder-ho garantir. Una mica per concretar, no?, els objectius de la mesura.
garantir l'exercici dels drets, del dret a llibertat religiosa i de consciència, i això vol dir també la línia que abans comentava l'Agustí, que diu la Constitució, no?, de que l'Estat mantindrà relacions amb les confessions, doncs aquí, si hem de garantir l'exercici de del dret a la llibertat religiosa, l'administració municipal en aquest cas hi ha de posar alguna cosa de la seva part perquè això sigui possible, donant suport a les entitats. El tema de garantir el tracte igualitari i no discriminatori, que us deia abans, per tant, que realment a l'hora de valorar una petició d'una entitat religiosa es valori de la mateixa manera i se li demanin els mateixos requisits i les mateixes condicions que qualsevol altra entitat que faci la petició. Això ens ha de portar a poder normalitzar la presència i la participació de les entitats religioses i de la diversitat religiosa a la nostra societat. I això, de fet vaig una mica de pressa, penso que ara perquè em queden 10 minuts només i així us explico una mica les línies d'acció de la mesura. Cristina, perdona, jo t'aviso perquè... Però sí, sí, no, però tampoc... Més, no tenim, després, com que també hi haurà temps per preguntes, si hi ha coses, ja tampoc em vull allargar i prendre temps per debat. Perquè sabessis... Sí, sí. D'una banda, el que dèiem del reforç del suport municipal al desenvolupament de l'activitat de les entitats religioses. La mesura no es limita només al tema de la gestió concreta, no?, de la gestió concreta de les demandes i les respostes en els espais, sinó que intenta crear aquest marc perquè aquesta gestió vagi sent cada vegada més fluida i vagi sent cada vegada més, es pugui fer cada vegada amb més normalitat, no? Llavors, en aquesta línia de reforçar aquest suport a les entitats religioses i a l'activitat de les entitats religioses, d'una banda, la mesura preveu i ja es va fer el mes de gener passat ampliar la plantilla de l'Oficina d'Afers Religiosos, que es va ampliar amb una persona, i ens ha anat molt bé perquè tenim molta feina. Després, l'altre tema interessant és fer aquesta formació en gestió associativa per a les entitats religioses, és a dir, poder proporcionar eines a les entitats perquè coneguin millor el funcionament de l'administració i per facilitar, no, tots els tràmits que han de fer, perquè clar, l'administració és molt així i a més una administració gran com l'Ajuntament de Barcelona i els circuits que hi ha, hauríeu de veure el formulari per fer peticions d'equipaments i via pública, és una cosa superenrabassada, que a més l'has d'omplir amb ordinador, que si no l'obres amb l'Explorer hi ha camps que no te'ls deixa omplir, que no sé quantes coses més, i l'administració funciona així, i són les entitats i la ciutadania els que s'han d'adaptar a les maneres de fer de l'administració, i per tant aquest esforç per fer aquesta pedagogia amb les entitats i poder facilitar la seva relació amb l'administració per aquesta via. Aquest any, per exemple, hem fet diversos tallers sobre, per exemple, amb el tema de les subvencions, que ara ho comento, sobre temes en general de gestió associativa, hem fet algun taller també sobre aquesta mesura de govern, etcètera, no? Una miqueta per anar fent entrar les comunitats en aquest tema. I després l'Ajuntament de Barcelona té dues línies de subvenció pensades per l'activitat de les entitats religioses. Una està dintre de la convocatòria general per activitats, que s'hi pot presentar qualsevol entitat religiosa o no que faci activitats relacionades amb la diversitat religiosa, el dret a la llibertat religiosa i la laïcitat, una miqueta en aquest àmbit, i té com dos línies, una és per activitats més de difusió i divulgació i sensibilització, i una altra sí que està pensada per ajudar les entitats religioses a muntar i a fer celebracions religioses fora precisament dels seus espais de culte habituals, no? Doncs, per exemple, si una comunitat musulmana sap que haurà de llogar un poliesportiu per fer la pregària de Little Fitter, doncs pot demanar una subvenció per poder pagar el lloguer d'aquest equipament, per exemple, o per les nits o aquestes coses així. I en aquest sentit també aquestes convocatòries s'han reforçat. Després, la part més directament relacionada amb la gestió concreta de les demandes d'equipaments i via pública són aquests dos protocols que estan inclosos dintre de la mesura de govern, que el que fan és establir el procediment, diguéssim, el circuit per sol·licitar un equipament per fer una activitat religiosa en principi de caire puntual,
altres activitats de caire més continuat a vegades també són difícils de gestionar. Abans ha sortit, per exemple, el tema de les classes, no? Entitats que ens demanen un espai per fer les classes, per exemple, de religió, que farien anar a la comunitat i que a vegades els espais de les comunitats tampoc no donen. Això aniria una miqueta d'un altre, per una altra via, però sí que es tracta una miqueta d'establir uns criteris comuns de ciutat, perquè Barcelona té 10 districtes que són com 10 ciutats diferents amb 10 ajuntaments diferents, a vegades fa la sensació, no? Poder unificar aquests criteris i tenir aquest protocol que marqui una miqueta aquest circuit des del moment que l'entitat fa la demanda fins que l'ajuntament o l'equipament respon. Un element important és que el que demana aquest protocol és que sempre es respongui a aquestes demandes, perquè en algunes ocasions ens hem trobat doncs, que aquella demanda una miqueta es perd i que el silenci administratiu, que normalment implica resposta positiva, en aquest cas la no resposta acabava representant que aquella activitat no es podia fer, almenys no es podia fer aquell dia en aquell equipament perquè no hi havia hagut resposta, no? I que d'aquesta manera també puguem tots valorar una miqueta més les respostes que donem i com se sostenen i com se justifiquen aquestes respostes, no? I per tant que no quedi espai per l'arbitrarietat, que tampoc dic que les respostes siguin arbitràries, però sí que en aquest cas, en la línia del que també comentava abans l'Agustí, no? De com quin tipus de respostes diguéssim s'ajustarien, no? A la legalitat, doncs que realment puguem pensar el que estem dient. La mesura de govern, per si voleu mirar els protocols i tot això, està penjada a la pàgina web de l'Oficina d'Afers Religiosos i la podeu consultar i veure-la. L'altre tema és, igual que fem formació per les entitats religioses per millorar la seva capacitat de gestió i de relació amb l'administració, també dins de l'administració, i precisament perquè ens trobem amb aquesta, a vegades amb aquesta concepció de la laïcitat que no s'acaba d'ajustar, no? al que diuen les normatives, i també moltes vegades hi ha un desconeixement lògic, perquè no podem saber de tot, no? Però hi ha un desconeixement molt important del que representa la pràctica religiosa de les comunitats religioses, i per tant, quan ens arriba una demanda, el no saber, per exemple, la festa del sacrifici de la comunitat musulmana, alguna vegada hi ha hagut algú que ens ha preguntat si és que demanaven al poliesportiu per matar el xai. Doncs aclarir molt bé totes aquestes coses, no? Per tant, el fet de poder fer formació dintre del propi ajuntament pel personal municipal, una miqueta amb aquesta línia que ja deia abans, no? De deixar de treure el fet religiós de l'excepcionalitat, no? De que el fet religiós deixi de ser una cosa estranya, diferent, i que cal mirar-se-la d'una manera diferent que la resta de les coses, i per tant poder-ho incorporar al coneixement que tenim de la vida ciutadana amb la màxima normalitat. Des de l'OAR fa un parell d'anys que hem fet un curs que l'hem titulat Minories religioses, tot i que només en fem dues, que l'hem fet al juliol, que hi han passat unes 40 i pico de persones en dos anys. Estem fent formacions per diferents departaments i per diferents grups de professionals dins de l'Ajuntament, incloent-hi la Guàrdia Urbana, per exemple, no? També, que és qui una miqueta, sobretot a les activitats de la via pública, ha d'estar pendent de regular el trànsit, de no? Vigilar totes aquestes coses, que també sàpiga quan amb un agent de la Guàrdia Urbana li toca estar pendent d'una processó o li toca estar pendent d'una activitat a la via pública, que també sàpiga allò que és, no? I per tant com ha de tractar. Fem formació també a mida per en matèries específiques. Per exemple, l'any passat, o vaja, aquest any, el curs passat, es va fer una sessió específica sobre Ramadà per personal dels districtes, perquè això, Ramadà és un moment de molta concentració de demandes, perquè hi ha moltes entitats que demanen espais pels divendres, per Little Fitter i algunes per les nits, i per tant hi ha molts districtes afectats, i poder també situar aquestes demandes de Ramadà una altra vegada, no com una cosa excepcional, no com una cosa que ui, ara mira que ens ve i tal, sinó com és un moment de l'any, igual que per Nadal, o tenim moltes demandes per altres coses, o per Setmana Santa hi ha moltes peticions de comunitats catòliques per fer processons i no passa res, no?
I després aquí ja entraria tota la part també que l'OAR ja anava desenvolupant des de fa anys, de fer divulgació de la diversitat religiosa a la ciutadania en general, i això vol dir fem col·laboracions amb el Consorci de Biblioteques per fer xerrades, tenim un programa perquè les escoles o altres grups i col·lectius visitin centres de culte, per tant puguin, no tinguin un conferenciant que vingui i els expliqui no sé què del SIC, sinó que puguin anar al Gurdwara i parlar directament amb la comunitat, no? Pensem que això és molt interessant, i en aquesta línia una miqueta anar com socialitzant aquest coneixement sobre la diversitat religiosa perquè cada vegada més això estigui més normalitzat. I finalment, estem ara acabant-les de preparar, estem preparant dues guies que el que fan és una miqueta posar aquests protocols que us he comentat abans en lectura fàcil, per dir-ho així, no? D'una banda, per les entitats religioses, perquè puguin tenir un manualet, diguéssim, molt senzill, de quins són els passos que cal seguir, on anar a buscar el formulari, on l'han d'entregar, què hi han de posar, què no s'han de descuidar de cap manera, què els hi poden demanar, tot això, i també perquè els propis tècnics municipals o a vegades, per exemple, la gent que fa l'atenció a les oficines d'atenció ciutadana també tingui clar que quan els arriba una demanda d'un cert tipus, que allò també ho puguin incorporar a la gestió, torno amb lo de la normalització, a vegades és una mica... Però és que realment el que anem a buscar és això, no? És a dir, que ja no sigui una cosa de, ostres, ara què faig amb això, sinó que tinguem tots molt clar això, quin circuit ha de seguir i a on ens ha d'anar parar. Jo, si us sembla, m'aturo aquí. Crec que una miqueta així a grans trets us he donat una pinzellada del que és la mesura, i en tot cas després, si teniu preguntes, en tornem a parlar. Gràcies.